trobem tots vosaltres en una festa com la que significa aquesta festa anual de la Guia de Vins de Catalunya, pel que implica aquest sector. Ha arribat el moment de l'agraïment més sincer, podríem dir, als cellers que han participat en aquesta nova edició, la 5a ja, de la Guia de Vins de Catalunya, aquest Tast de Cegues 2013, i felicitar evidentment a tots els que esteu aquí pels resultats que heu obtingut després de passar aquest tast exigent de l'equip de la Guia, no? I dic això perquè realment sou els fora de sèrie, els cracs dels cracs que heu superat amb escreix aquesta nota, aquesta puntuació. Ja sabeu que l'equip de la Guia, jo no els coneixia tant, però pel que he pogut veure són gent que no fa gaires concessions perquè el que té clar, ja abans dit, no tenen por a dir la seva i la diuen així tal com raja, i això està molt bé a dia d'avui, no? La Sílvia i els dos Jordis, la Bellana i l'Alcover, no sé com amb 1.724 referències de vins, ni més ni menys, de totes les contrades catalanes, i 79 del Rosselló, de la mateixa ampolla de cada marca, perquè són així com a bons germans i se la reparteixen, doncs han sigut capaços de puntuar-les, no perdre el compte ni l'orem, jo no sé com s'ho han fet, així a cegues, amb aquest nom de l'ocell viu, que no fa la viu, que està ben viu, quin pàjaro, tu com diria de la PM, ole tu. M'agrada molt això de l'ocell viu i tanta passió com li poseu. Troballes al top de vins, d'aquelles que fan ràbia, perquè 9,45 en amunt és aquella nota de matrícula d'honor que ja li agradaria més dur, no? Aquesta entrevista que comentava el Jordi que han inclòs, aquesta vitrina amb un expert, doncs, que esteu aquí, després d'aquí debat que sempre està viu, com dèiem, de reclamar, apostar per aquesta identitat de territori, exaltar la història i aplicar-la als vins perquè aquests tinguin una personalitat que mica en mica no volem perdre i una vàlua pròpia als mercats d'arreu i que no només ens quedem amb allò d'alçar la copa i amb aquest hedonisme que implica la festa de tastar el vi. Enguany però han volgut ser més amables i que els molts coincideixen. Cal destacar algunes particularitats del producte, podríem dir que és 100% xarel·lo de vinyes velles, fermentat i criat en bota abans del tiratge i desgorjat a mà després de més de 100 mesos de criança a la rima amb el tap de suro. Molts de vosaltres segurament esteu pensant, qui deu ser? Ja sabeu que aquestes característiques indiscutiblement les reuneix i amb molta honra, i ara aquí demanaria fortament, el Turó de Mota Brut Natura Gran Reserva 2002. Hola, estem una mica nerviosos, Bé, i nosaltres estem molt contents, des de l'Escala Raquel, en nom de tot l'equip, doncs agrair moltíssim aquest reconeixement per part dels Jordis i la Sílvia, però sobretot aquest any ens ha tocat a nosaltres, un altre any sereu segur algú de vosaltres, i jo vull compartir aquest reconeixement amb tots els viticultors que avui esteu aquí, que avui estem aquí, i amb tots aquests viticultors que no hi són, però que hi podrien ser, que la feina de fer vi és molt romàntica i és molt bonica i requereix un gran esforç que vull animar-vos a tots a continuar aquesta feina que estem fent i aquest guardó des de l'Escala Raquel ho volem compartir amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Enhorabona al Turó de Mota. I ara, bé, doncs sabeu que el sistema de puntuació això és particularment exacte, amb aquests dos decimals, deixem-ho ben clar, però gairebé podem dir que és com un examen de matemàtiques, però mira que és difícil que se succeeixi un empat, no? Doncs sí, aquest any sembla que hi ha hagut un empat, jo us deia que és una miqueta especial, aquest 3, és un trio tot peculiar i sí que ens sembla molt d'estadística, però pot passar doncs, que hi hagi un empat. Mira que també podríem haver fet trampeta, allò de dir cara, no, allò petit comitè. Fem-ho quart del Priorat. Estan donant pistes, totes dues excepcionals i molt belles. I a més hi ha molt poques ampolles de cadascun dels dos vins, és a dir que som uns privilegiats de poder dir, omplir-nos la boca, dit ben alt i ben català i ben clar, dels grans vins negres. D'aquí estem parlant enguany del Priorat, el Ferrer Bouvet Selecció Especial 2009 i de la Terra Alta el Senyora Carmen 2010.
Tenim el Sergi i el Joan. Benvinguts. Felicitats. Bon dia a tothom. L'Organització Jumes dona les gràcies a la Guia de Vins de Catalunya, a tots els viticultors que estem aquí de Catalunya i sobretot als de la Terra Alta, que crec que estem molt contents per aquest premi i que tenen endavant aquesta denominació d'origen, que crec que té un potencial extraordinari i com més va, cada vegada ens coneixem més. Felicitar als nostres anys del Priorat i felicitar a tots els viticultors de Catalunya i endavant amb els vins catalans. Moltes gràcies. Jordi i Sílvia, òbviament felicitats a tots perquè ja només, com deien abans, el fet d'estar aquí ja és un èxit i òbviament tot el que sigui contribuir a la difusió, a la promoció del vi català és extraordinàriament important. Per tant, aquesta feina que feu realment la valorem moltíssim, tots els instructors, tots els productors i us incitem a que sigui amb la mateixa empenta i amb la mateixa il·lusió. I des de Tarragona, òbviament, estem el Raül i la mateixa estem molt contents de veure aquest premi. Doncs felicitats i proseguim. Anem cap al vi blanc. Jo no soc entesa molt en el sector, però sí que l'altre dia en un restaurant demanava un vi blanc perquè a les dones ens agrada i diuen, mare, però si el vi blanc és per nenes, on vas? Has d'anar més fort, has d'anar per un vi negre. I dic, escolta, doncs mira, a la taula hi ha la majoria de dones, doncs tira endavant un vi blanc. Jo la veritat és que el vi que ha guanyat enguany ja us puc dir que no és gens puber i gens infantil, sinó que és una garnatxa blanca amb 8 mesos de barrica, densa, potent i mineral. Sembla el millor de tota una sèrie d'anyades en què l'ànima d'aquest vi porta buscant l'equilibri perfecte entre fusta i vi. Així de treballat i ben balancejat, i se'ns presenta enguany l'Heretària Blanc 2010. Això fa molt de respecte. Escolteu, és un plaer. L'any passat el millor vi blanc de Catalunya també va ser la garnatxa blanca de l'Home Carmen, de Bàrbara Forés. Estic molt content de que sigui així i que hi hagi una seguida, cooperativa de vot, cooperativa de Gandesa, també els amics de Vins del Tros. Això no és casualitat, vol dir que 25 anys de DO, també hi ha el president i el secretari, i vol dir sobretot que tenim els terrers, les condicions i la veritat per excel·lència que a poc esperem donar a conèixer. Visca la garnatxa blanca! Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i es bosc animat, estrenes vaixell, s'avioneta i el teu submarit i apartat.